Eh, li deia que el posicionament el decidirà lògicament el, el cap de l'oposició, president del grup parlamentari, Salvador Illa, però he de manifestar la meva estranyesa que el govern tenia molt interès en pactar una proposició de llei i em sembla que no ha tingut el mateix interès a pactar aquest decret llei i això la veritat no, no acabo d'entendre. I no em refereixo al text del decret llei per un mínim de respecte institucional, el govern em sembla que la prova avui i fins que no l'hagi aprovat crec que no ens correspon valorar-lo.